Marta. Guapa. Què és? Ui, quin apartament bonica. És esa. És 59. L'escrit i fet, A veure on ens podem situar, que no... Cap a sempre de treballar. Espera, que estiguem totes. Ja ho entenen. Mira, la casa del carrer Holanda, número 59, on vaig néixer. En aquesta, la primera fotografia, després us l'ensenyaré. En aquesta primera fotografia podeu veure una casa del carrer d'Holanda, número 59 de la Torrassa, amb un llarg balcó. I en ell estic jo quan era petita i la meva família. Per a mi, aquest és el lloc que recordo com el més important, ja que en aquesta casa vaig néixer i va passar tota la meva infantesa i adolescència. En la segona fotografia veureu el mateix lloc com està actualment, i encara que no és el mateix, el sentiment i el record no es pot ni es vol oblidar, perquè a part de la família, també penses en els veïns que ja no hi són i que et van acompanyar durant la teva vida. A vegades em trobo amb persones que havien viscut al meu carrer i de les que tenia un bon record. I encara que faci molt temps que no ens haguem vist, mútuament sentim una gran alegria. I és que el que és viu de petit, tant si és bo com dolent, et queda molt present. Molt bé, Antònia. Molt bé. Després, a veure, resulta que si voleu veure el balcó i voleu veure com era... Quin és? El 59 serà aquest? El 59. 59. Ha canviat una mica, No, és que abans era així. Aquí hi havia un passadís, que anava a l'interior i hi havia una família. Llavors, quan van fer la casa, van ajuntar el passadís i la casa. Jo vaig néixer aquí, amb una habitació que hi havia aquí, que ja es veu Perquè sabeu que aquest barri és molt típic, els passadissos. Sí, aquí n'hi havia un d'una família i allà n'hi havia un de 4 famílies. Passadissos, amb cases a una banda i l'altra. Sí, entraves, hi havia una caseta aquí, una altra aquí, una altra aquí i una altra aquí. I al fons tenien un petit hort cadascú. I llavors, clar, no tenien el lavabo, el vàter el tenien a fora. Amb un darrere era per tots. Comunitari, hi havia lavabos comunitaris. Era comunitari. Ara us llegiré, clar, des del meu... Quina ets? Aquesta segona. Ai, que mona. Des del balcó, des d'aquest balcó, jo veia aquí davant que hi havia tot de camps. Si hi ha una fotografia, que la tenim, el que passa que no... Una fotografia, tot de camps. Aquí no hi havia cap casa, cap. Només hi havia una barraca aquí, que hi vivia una senyora amb el seu fill, una barraqueta, i allà vivien. Però el més tot era, el que donava a la vista, tot eren horts, camps. Llavors aquí fèiem les festes de Sant Joan, les fogueres, i clar, com que hi havia tants camps, no les teníem de fer aquí, les fèiem dins d'aquests camps. I llavors, escolta, les festes de Sant Joan, tota la joventut, anaven a les cases demanant que teniu alguna cosa per cremar, i la gent ja ho guardava, molts ja guardaven, tenies una cosa de fusta, allò la guardes, per Sant Joan ja les vindran a buscar. Llavors agafaven les fustes i tots anaven, els nanos i les nenes, més aviat els nois, corrent de casa en casa per tot el barri demanant per fer la foguera, i la feien aquí. I a la nit, i llavors Gilbert, ho explico aquí. Als anys 40, 50 i part dels 60, a la Torrassa, la festa de Sant Joan es celebrava molt i era esperada amb il·lusió, sobretot per la canalla, ja que s'ho passaven molt bé, anant durant tot el dia per les cases, recollint objectes i mobles vells per cremar-los a la nit en les fogueres que es feien als carrers. Tothom hi volia participar. N'hi havia moltes, ja que a l'haver tants camps era molt fàcil trobar l'espai adient, cosa que ara seria molt difícil pel perill que el foc podria ocasionar a les vivendes properes. Els petards es tiraven dins de la foguera i els seus espetecs s'escoltaven durant diverses hores.
i també es donaven voltes al voltant del foc cantant i rient. No podia faltar el moscatell i la tradicional coca que es feia a casa. Cuidado. No podia faltar el moscatell i la tradicional coca que es feia a casa. Abans no hi havia Coca-Cola ni tot això, Era però que es portava a coure al forn, perquè eren poques les famílies que podien coure a la casa, ja que no disposàvem de forn. La vetllada s'allargava fins ben tard, ja que la festa propiciava que els veïns estiguessin al carrer i ho celebressin conjuntament. Mentrestant, la canalla s'ho passava tan bé que no trobava l'hora d'anar a dormir. En aquells temps he de ressaltar que hi havia un bon veïnatge, tant en les ocasions festives com en les necessitats que qualsevol veí pogués tenir en un moment donat. Per Sant Pere, que abans era festiu, també se'n feien de fogueres, però tot i que n'hi havia menys, la gent ho seguia celebrant amb petards, coques, moscatell, etc. Però la festa no tenia tant ressò com la de Sant Joan. Actualment, el dia de Sant Pere, al no ser festiu, quasi bé passa desapercebut. Bueno, això és tot. Després una altra cosa, la poesia. Compte, que estem al carrer i uns carrers molt especials aquí i molt estrets. Una poesia de Joan Maragall. A veure, els focs de Sant Joan. Ja les podeu fer ben altes, les fogueres, aquest any. Cal que brillin lluny i es vegin els focs d'aquest Sant Joan. Cal que es veguin de València, de Ponent i de Llevant. I en farem també en la serra perquè els vegin més enllà. Tots la passarem amb ella, al voltant dels focs més alts, perquè es parlin uns amb altres com les llengües de l'Esperit Sant. Passaven bé, la canalla es passava bé, perquè com que no hi havia